Bé, jo m'havia preparat una intervenció un xic diferent de les que m'han precedit perquè pensava que aquest debat sobre la implementació de l'àrea verda és una cosa que hem tingut abans i que l'hem de tenir, evidentment. Hi ha moltes de les coses que s'exposen són molt raonables, però a la comissió informativa ja sabem, se'ns va explicar que hi ha un estudi d'impacte que està portant a terme i nosaltres ens volíem esperar al final d'aquest estudi. Perquè hi ha moltes coses de les que comenten tots els grups que són certes i quan s'implementen coses com aquestes, igual que la pianetització de carrers, primer, els canvis així en general suposen trasbals. O sigui, hi ha una reacció bastant mecànica, allò incentiva als canvis. Per tant, és evident que hi ha gent que nota molèsties, sobretot perquè nota un canvi important en les seves vides. Per tant, qüestions com els treballadors de l'Ajuntament que han de venir cada dia a treballar aquí, doncs s'han de tractar. Com es fa perquè tinguin un tracte concret. El síndic també va agrupar unes quantes demandes arrel de la implementació de l'àrea verda i hi ha col·lectius específics que s'han d'analitzar de manera específica també i mirar quines solucions hi aportem. Però això és el que s'estudiarà, segons ens van explicar, a l'estudi aquest d'implementació. Aleshores, nosaltres fins llavors deixem que s'implementi. I entenem, potser no ens equivoquem, però que l'àrea blava en el fons és el mateix, són danys col·laterals, no són efectes col·laterals o conseqüències potser no desitjades, però de la implementació de l'àrea verda. I aleshores hem d'anar mirant, es poden pintar com es poden repintar o es poden tornar a posar de color blanc o sense res. No? Per tant, nosaltres, el nostre vot serà contrari. Ens sap greu una cosa. O sigui, el que no entrarem és en el debat bizantí, ideològic, de si cotxe sí, cotxe no, perquè aquí vam aprovar un pla de mobilitat amb un elevat consens, malgrat algunes cosetes, fa uns anys, en què es feia una aposta decidida per la vianetització i per prioritzar els vianants i la bicicleta en detriment del cotxe. A mi em sembla advertir, i potser m'equivoco, de nou, però hi ha gent que el que vol és seguir anant fins a la porta, sortir de casa amb el cul enganxat i anar fins a la porta. Això no pot ser, això no pot ser. Vull dir, perquè la ciutat ha crescut molt, perquè tenim el model, perquè tenim la ciutat que tenim i perquè també no és sostenible i no és desitjable pel medi ambient ni per la nostra salut. Per tant, si algú el que vol és això, no sé si és això, la moció no es diu, però si algú el que vol és això, que s'ho tregui del cap. Aleshores, nosaltres creiem que l'estudi és juny i juliol, quan tornem de les vacances d'estiu, podrem mirar quines afectacions no són desitjables i les corregim i ja està. Creiem que en aquesta moció, per això hi votem en contra, li falta una mica de perspectiva una mica global de la mobilitat, no només de l'àrea verda i de cara... No sé quantes places són en concret les que... Això solucionaria de debò, o sigui... Clar, aquí sí. Jo penso que hi ha molt poc d'anàlisi global, aquí sí, no ho sé, vull dir, hi ha molt poc d'anàlisi global i sí que hi ha molt d'oportunisme i populisme, perquè hi ha un degoteig de notícies i, evidentment, a ningú li agrada pagar. A ningú li agrada pagar. Això estem tots d'acord, suposo, no? I aleshores, clar, aprofitar-se d'aquestes queixes per, mentre encara estem fent l'estudi d'impacte, doncs fer aquesta moció ens sembla que no... Bé, no és la manera que creiem que s'ha de gestionar aquest tema de l'àrea verda. I res, ja està. No m'enrotllo més perquè crec que ha quedat clar. A més, moltes de les qüestions que s'han plantejat creiem que és això, les hem de tenir al setembre. De fet, emplacem que tot tornant de les vacances ens mirem el primer dia a l'estudi d'impacte i mirem, i potser que és, acabem concloent que aquestes zones blaves noves s'han de treure, però ja ho farem quan haguem estudiat les coses, perquè si no, això respon més a populisme que a cap altra cosa.